xafat amb aigua, un vas de precipitats o un pot de vidre, dues monedes, vidre de racó, un vidre de rodatge, un suport, un tub de goma, dos tubs colzats, un tap foradat, una doble nou, un matràs Erlenmeyer, unes pinces i després utilitzarem àcid nítric concentrat, que com que és altament corrosiu haurem d'utilitzar guants, bata i ulleres. A continuació agafem un tap foradat i li introduïm un tub colzat. Després agafem la mànega i la col·loquem. Finalment agafem l'altre tub colzat i l'introduïm a l'altre extrem. Anem a la campana de gasos i introduïm el tap foradat dins el matràs Erlenmeyer i així aconseguirem que el tub colzat quedi parcialment submergit en la safata d'aigua. Tenim un recipient ple d'aigua, el tapem amb el vidre de rellotge i li donem la volta intentant que el tub colzat quedi a dins. Dins d'aquell matràs hi tenim àcid nítric concentrat i hi abocarem les dues monedes d'un cèntim. El coure de les monedes reacciona amb l'àcid nítric que hi ha dins del matràs i aquest produeix el nitrat cúpric, que és de color verd, com podem veure, i l'òxid nítric, que és un gas incolor, però que al reaccionar amb l'oxigen produeix el diòxid de nitrogen, que és de color marronós. Aquest gas, a l'entrar dins del recipient de vidre, exerceix pressió sobre l'aigua i la va desplaçant cap a baix. A la reacció obtenim diòxid de nitrogen. Quan els rajos ultraviolets del sol incideixen sobre aquest gas, es separa formant monòxid de nitrogen i oxigen atòmic. Aquest oxigen atòmic, en reaccionar amb l'oxigen molecular de l'atmosfera, forma l'ozó. L'ozó és un dels principals components de l'esmog fotoquímic i quan s'acumula a l'atmosfera, forma aquesta virina d'un color grisenc o vermellós que apareix a les grans ciutats on sovint hi ha molt trànsit a causa de les emissions de monòxid de nitrogen i altres compostos orgànics volàtils.